a Desideri Lombarte jo no vaig tindre la sort de conèixer perquè convivien ell a Barcelona i jo a Saragossa. El cas que aquí està Artur Quintana, que un bon dia de l'any 83 algú mos va dir al poble de Penarroja fan una cosa en valencià, i estirant així va dir pues sí, és un de Penarroja que està allí, que fa aquestes coses en valencià. Busco paraules les que més m'agraden, les que m'eixen del cor, les més precises, les més antigues que del cap me brollen, i que tingue sentit tot lo que diuen. Però ell va viure allí i va sentir el bàtec dels massos, dels masovers i tal. Jo també vaig viure al camp, per això sé molt bé, m'interessa i m'agrada tant de Desideri. Fins als 14 anys jo vaig anar al camp. Pastoreta, pastoreta, de corders i cabrits blancs, envasen la cistelleta pels camins i pels bancals. Pastoreta, pastoreta, en la cistelleta, pels camins i pels bancals, pels camins i pels bancals. Però sí que tinc i no t'avertiro un gran esperit que el Matarranya té molta fama. Se nota quan passes de les ventes de Valdelgorfa cap aquí, i això ja no és lo baixaraló, que tal, que estos que estan solen los paus i les professors i totes les coses, encara que ja per tot arreu, és una altra cosa. Si jo tinguera que posar un negoci d'hostaleria a les portes de l'autopista de les ventes de Valdelgorfa, posaria Porta del Matarranya. Vinga, i això atrau la gent, segur. De matinada tu i jo pujarem a veure el paisatge de la muntanya. De matinada tu i jo pujarem a conèixer les viles de la Matarranya. I el que són les coses, jo estava a la Codonyera, estava al camp, però al mes i mig ja vaig cantar, no al mes i mig, no, als 3 mesos i tal, al Teatre Principal de Saragossa, en la Codonyera. Abrí en la carta del amplecial los núvols de